Nosaltres, com veieu, hem sortit de dins del plató, ara som a l'exterior d'aquí dels estudis centrals de TV3. Demà és Sant Antoni Abat i això és sinònim de la Festa dels Tres Tombs. La Festa dels Tres Tombs, que ja s'ha celebrat en algunes poblacions de Catalunya aquest cap de setmana, per exemple, a Valls i també al barri de Sant Andreu de Barcelona. Demà n'hi haurà a Vilanova i la Geltrú, a Vilaseca, a Sabadell i encara a més poblacions dissabte i diumenge. Però les Festes dels Tres Tombs continuaran també durant les properes setmanes. Avui ens acompanya el Santi Riba, de la colla de geganters d'aquí, de Sant Joan d'Espí. També ens acompanya el cavall, els Tres Tombs, amb en Josep, en Joan i en Blai. Bon dia, benvinguts. Bon gràcies dia, per acompanyar-nos aquí avui, per portar tot el carruatge fins aquí, fins als estudis de TV3. Expliquem una mica, Santi, la història dels Tres Tombs. Bueno, la història dels Tres Tombs es remunta, doncs, a Sant, el que has dit tu, doncs, a Sant Antoni. A Sant Antoni, doncs, era, o és el patró, doncs, dels animals de granja i dels animals domèstics. Uh-huh. Aleshores, doncs, també, doncs, clar, hi havia molta afinitat, doncs, amb els animals, diguéssim, de càrrega. Uh-huh. Vull dir, ell se n'en cuidava o tenia molta cura pels animals de càrrega i els animals, diguéssim, de treball al camp. Vull dir, eren molt preuats els animals de camp. La qual cosa, doncs, representa que quan arriba un moment de que els traginers i tot això, doncs, tenen una total devoció. Vull dir, és molt normal que tinguin una total devoció cap a això. I a partir d'aquí, doncs, es va començar. Com van començar? Doncs molt senzill, vull dir, fent una miqueta, doncs, història... Està inquiet, el veig que està inquiet. Fent una miqueta d'història us diré de que, com els antics romans, que quan demanaven alguna cosa, doncs, als seus déus, doncs li donaven tres voltes, doncs, als temples. Uh-huh. Doncs tot va començar per aquí, de que els cristians també, doncs, donaven voltes al temple. Tres tombs, diguem-ne, o tres voltes, doncs, a l'església. I a partir d'aquí la cosa ja ha anat canviant, amb els temps, amb els anys. Vull dir, de tres tombs en tenim referència, doncs, des del 1700. Uh-huh. Dèiem que s'ha anat celebrant durant aquests ja darrers dies, a l'últim cap de setmana, més celebracions que hi hauran pròximament. Com és que se'l celebra durant tants dies, la Festa dels Tres Tombs? Doncs... Nosaltres, per exemple, el 16 de febrer. Nosaltres el farem el 16 de febrer aquí, Sant Joan d'Espí. Jo us diré que estan registrades, vull dir, per la Federació Catalana de les Tres Tombs, i uh-huh. vull dir, són unes 90 i tantes trobades durant anuals. Uh-huh. O sigui, i estan registrades aquest any. O sigui, des de començaments d'anys, doncs jo et diria fins a l'octubre, l'octubre-novembre. Ah, Santi, i escolta una cosa, i el 11 de maig què passarà? Perquè la voleu fer grossa, m'han dit. No, l'11 de maig... no és l'11 de maig, doncs, es fa la trobada, diguéssim, anual de Tres Tombs. La trobada dels Tres Tombs anual. En què coincidiu tots els grups que participeu en la festivitat. Veig que estàs al corrent. Home, perdona, aquesta és la meva feina. Molt bé, doncs... Aleshores, aquest any es farà a Barcelona. Es farà a Barcelona. L'any passat es va fer a Mataró, vull dir, un gran èxit. Aquest any es farà a Barcelona, doncs, bueno, també és un tema, doncs, de tricentenari, vull dir, aleshores, doncs, també es farà la gran festa. Ja la reuniran, doncs, bueno, colles i grups i tot el que sigui Tres Tombs. Molt bé, doncs, escolta, nosaltres us agraïm moltíssim que avui hagueu vingut fins aquí amb tot el carruatge, Joan, Josep, Blai, gràcies per acompanyar-nos també. Nosaltres fem